Los últimos 3 años sí que me vacuno y desde entonces que no me constipo, no cojo gripe ni cojo bronquitis como la última que tuve, que estuve casi todo el invierno mal. Tot i que la Pilar no té una edat avançada, ha estat una de les primeres a vacunar-se al centre de salut de Vila. Els majors de 65 anys, els pacients amb factor de risc, treballadors sanitaris i de serveis essencials, els cuidadors de malalts i les embarassades són alguns dels grups que han de vacunar-se per evitar complicacions. Hi ha, però, també un col·lectiu nou. Lo único cambio que ha habido este año es en educadores infantiles de 0 a 5 años que también se pueden venir a vacunar. La campanya Vacuna't, sigues més ràpid que la grip, ja ha distribuït 115.000 de les 150.000 dosis reservades a les illes. 89.000 a Mallorca, 15.000 a Eivissa, 10.000 a Menorca i 720 a Formentera. Tenir sempre cosa, qualque cosa, i d'ençà que me vacuna estic beníssim. És necessari per nosaltres que no podem respirar bé. Ja fa molts anys m'ha anat bé sempre, o sigui que no he tingut aquesta grip que antes tenia. Fins al 15 de desembre també es distribuiran 5.500 vacunes als usuaris de residències geriàtriques. L'anterior campanya varen vacunar-se a les illes prop de 120.000 persones. Un total de 34 metges sentinelles supervisen els casos de grip registrats des d'octubre a maig a la xarxa sanitària balear. L'hivern passat en detectaren 356.